A veure, ja sabeu que som un grup molt especial, molt exclusiu. Molt. Sí, exclusivamente de campings. Pero exclusivos. Y de fiestas mayores populares. Pero exclusivos. Sí, muy exclusivos. Caché. Ens agrada fer concerts, algun concert benèfic, no? Acústicos. Actuacions en el bar. Per això de compartir escenari... No, eso ya lo teníamos hablado, ¿eh? ¿Es que sí? No, esto... No. Esto de compartir un escenario con alguien más no es nuestro rollo, ¿no? Som un arte nuevo, nosaltres. Sabeu? Un arte nuevo. Tan nuevo que no estamos ni desprecintados. Que hem fet una excepció. ¡Hostia! Una excepción. Però nunca más, eh? Con Sol Mates, no sé, pero hemos tenido así... Havíem fet una excepció perquè no sabem dir que no, la veritat. I la Raquel no va intervenir. Sol de alma. Sol. De sol. Soul. Yo soy, tú eres. Soulmates. Ok, maquinón. Porta a Lolo y Charlie. ¿Cómo tú eres? Uy, ¿pero dónde estamos? Escolta, què és això? ¿Dónde estamos? Hola, nois. No us espanteu, no us espanteu. Home, una mica No, estrany sí esteu que al és, sofà de eh? casa S'ha meva. de dir. S'ha de dir. ¿Qué hacemos aquí? Sí, és que he inventat una màquina que el que fa és teletransportar artistes i com vosaltres ho esteu patant. Oye, Bueno, les Baby Sisters són les Baby I Sisters. tenim una sorpresa per vosaltres. Ai, doncs moltes gràcies per portar-nos, eh? Hem pensat de fer... Nosaltres som rockeros, vale? Som soulmates, ens coneixeu. I hem fet el vostre tema, que l'esteu patant, Bim Bom, l'hem fet Bim Bom. a She-Rock. Val. La veritat és que és un molt bon tema, molt bon tema. Ja, bueno, però jo crec que podríem fer-ho plegats, no? Bueno, Si sí, no sé si vosaltres sona bé. dos, que sou cantants, No. un més que l'altre. El Charlie fa els cors molt bé, s'ha de dir, s'ha de dir. Claro. I sí, esteu preparats? Sí, Doncs vinga, estamos va, preparados. Provem-ho. Som-hi. Venga. 1, 2, 3, go! Soc lliure, vaig sense vergonya. Oña. Celebro la vida, intento de fer el que sempre penso. Bim bam bam bim bam ba bim bam bim bam bam bim bam ba bim bam. No susto. Yo siempre les Yo gusto. siempre les gusto. I a qui no li agradi millor que no em parli. Que no em parli. Bim bam bam bim bam ba bim bam bim bam bam bim bam ba bim bam. Jo soc feliç Jo soc i la feliç i gent la gent no no m'agrada. Bim bam bam bim bam ba bim bam. Oye, qué versión más coñera. Que no podeu negar que no us agrada, és guai el Muy tema. guay, muy pegadiza. Escolta, estupendo, eh? És fantàstic, això. Mira, S'enganxa, realment és un tema molt guai. Muy guay, sí. Doncs res, nois, no em queda molta bateria per la màquina i si voleu tornar al sofà de casa vostra, que tenen molt més glamour que el nostre, miqueta. hauríem de dir-li al maquinón. Lo hemos pasado muy bien. a veure, si voleu podem ser els vostres taloneros. Ha estat un plaer també per nosaltres. Vai, no, Doncs, el nostre plaer. Això, el que us dic, vale? Ai, Li va. dic al maquinón, eh? Moltes Ok, gràcies. maquinón! Pero Que que Lolo me marxi deja ja. solo. A veure, la veritat és que han estat macos, eh? Han estat macos. Això s'ha de dir, això s'ha de dir. A mí me ha gustado mucho esto, la puerta mágica del Doraemon. Esto de abrir Sí, y esto es en la casa de ellos. Así. sí. Tot i que jo sempre he estat més del casquet volador, eh? Jo he estat a gust. He estat a gust. És com si estigués al sofà de casa meva. Sí, me ha gustado ese sofá, ¿eh? Mm. Me ha gustado ese sofá. Sí. Y esos coros. Sí. Esos coros celestiales. Oi. Hasta aquí Mi reputación. el capítulo de hoy.